com està l'operació sortida, sobretot, per exemple, en el cas de Germán i de Cristian Alfonso, que fa dies que se'ls està buscant sortida, no sé si hi ha alguna novetat. Bé, bon dia a tots. Respecte al Germán, doncs ja fa temps que li estem entre tots buscant una possible sortida que benefici sobretot en el porter, en el jugador. I tot i que hem parlat amb diversos clubs, doncs encara estem esperant la proposta que li pugui anar millor. I en el cas del Cristian Alfonso només sortirà si trobem una situació que li pugui afavorir molt en el jugador. Hola, una pregunta per l'Òscar Peranau, el director esportiu. Bon dia. Sobre les possibles incorporacions a la plantilla, no sé si el grup està tancat del tot pel que fa a arribades, si sorgeix una oportunitat de mercat es buscarà i si això, en cas de ser així, aniria enfocat a la posició d'extrem. Bé, bon dia, David. Bé, en principi nosaltres fins l'últim dia no tenim tancada la plantilla, però és veritat que degut a la reducció de pressupost i a les fitxes que tenim actualment, doncs no poden haver-hi gaires modificacions. Estem molt atents a com es desenvolupa el mercat en aquests últims dies i és veritat que la prioritat seria un jugador de banda, tal i com va comentar l'entrenador ja fa uns dies i com vam parlar nosaltres molt abans. Òscar, respecte a les renovacions de tres jugadors importants que acaben contrato al final de la temporada, ¿es un hándicap ahora mismo que vaya a comenzar la temporada sin haber asegurado su continuidad porque acaban libres al final de la temporada y lógicamente son jugadores atractivos? ¿Esto puede condicionar para mal, para bien o se va a proceder a intentar renovarles durante la temporada? Bien, sobre este tema, pues es verdad que estamos hablando de tres jugadores muy importantes de la plantilla, de lo cual me alegro de que se valoren a los jugadores que tenemos, que muchas veces no hace falta ir afuera para buscarlos, sino que en casa tenemos futbolistas contrastados y valorados. Como es una fase final de una negociación, ya intervienen vicepresidente, presidente y demás. Y bueno, yo estoy informado, pero es un tema que lo lleva prácticamente ya el presidente con los abogados, porque se trata de algunos temas que ya no pertenecen al tema deportivo. Bon dia, Òscar. Bon dia. El futur d'Àlex Fernández passa segur per l'Espanyol? Bé, en principi, l'Àlex Fernández és jugador de la plantilla i no hi hauria res més a dir, però és veritat que qualsevol jugador fins al dia 31 d'agost les llistes o les plantilles són dinàmiques, en cap moment són rígides perquè pot haver-hi alguna proposta, alguna oferta que el club vulgui valorar. Poden haver-hi situacions particulars i nosaltres en el dia a dia estem treballant amb això, però en principi l'Àlex és un més de l'equip. Un altre pel director esportiu sobre les possibles sortides que hi pugui haver a l'equip. No sé si Raúl Rodríguez i Mationi són dos noms que no tindrien la continuïtat del tot garantida. A Mationi potser perquè se li miraria de rescindir el contracte i Raúl Rodríguez perquè pot tenir alguna sortida del club. Bé, penseu que en aquests dies hi ha molta intensitat en les reunions, hi ha molt de contingut i fins ara, del Raúl i del Felipe Mationi no s'ha parlat de cap possible sortida. Insisteixo, com he dit abans, amb el tema de l'Àlex, que mai sap si avui a la tarda o el dia 30 d'agost podrà haver-hi alguna proposta que li interessi a ambdues parts, però fins ara mateix no, dic el mateix que amb l'Àlex, són jugadors de la plantilla, estan a disposició de l'entrenador. L'entrenador en els entrenaments i en els partits de pretemporada doncs van traient conclusions amb el seu cos tècnic i fins a aquest moment són jugadors de l'equip.